Adrián és professor, Adrián és llicenciat en periodisme, Adrián és bon gestor i ho ha demostrat en tots els col·lectius i les entitats en les que ha estat. Mireu, jo quan vaig acceptar la proposta de Héctor no ho feia més idea que intentar aportar el millor que jo tinguera per a millorar el meu poble, perquè de veritat que és una immensa sort de poder col·laborar en molts moviments, en moltes associacions de Vila-real, i ho he fet sempre en aquesta idea, la de poder donar el millor de mi per a benefici dels demés. Anem a treballar dur per servir als veïns de Vila-real. No volem estar en l'Ajuntament per a ser servits, això és una que diu molt la nostra presidenta Isabel Bonit. Jo vull que la gent veja en nosaltres l'equip de Manolo i l'equip d'Adrián. La forma de ser de Manolo i la forma de ser d'Adrián. Tinc moltíssimes coses que ha d'aprendre d'ells i són els dos, per diferents motius, espills on mirar-nos. I vull que la gent tingui clar que aquest és el nostre projecte, que no estarem en la confrontació, sinó que volem estar en la gestió, volem estar en el treball, volem estar escoltant els veïns i volem estar en la llibertat. Estem a la vostra disposició avui i ho estarem a partir del 26 de maig, quan Héctor Folgado siga l'alcalde de Vila-real.